El búnquer. ...1958... Pequín, República Popular Xinesa. Però, què són aquests brams? Eh? Qui crida tant? Som a teatre, Jair. És òpera, òpera xina. Estan fent òpera. Pues mola més que la que fan aquí. Perdona, i jo, és que... I els entenc igual, més o menys. Mira, és que he llegit aquí música òpera xinesa en públic. Sí. Però què és aquest, aquesta olla de gris? Posa-la, posa-la. Escolta, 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 escolta. Però què és un espectacle? Que ho dirigeix l'Àngel Llàcer, això? Imagines? La Montserrat Caballé cantant això? No, no li veig. No, no, jo tampoc. Ostres! A l'òpera hi actua en Peipu, un cantant de 20 anys que és una de les, una de les revelacions de l'òpera xinesa del moment. No sabia que als xinesos els agradava l'òpera. Mira, es veu que sí. Sí que els agrada, sí. Sí, sí, i saben reconèixer el talent quan el veuen. En Peipu en té molt de talent. És un dels cantants preferits del públic. Bravo, Peipu! Bravo, Peipu! No, Peipu. Peipu, no Peipu. És en Peipu. En Peipu, no? És com el Peipu xino. Sí. Que Peyu xino ja sabeu que existeix. Sí. Perquè quan vaig voler registrar la pàgina web de peyu.com, sí, ho tenia un xino. Peyu. De fet, ho tenim escrit allà. Que no sé ara qui ho té. Vaig a tornar-ho a provar. Peyu.com? Si encara ho té aquell xino. Peyu.com deu haver caducat ja. Què vols comprar-ho? Oh, és que em volia cobrar 40.000 euros el xino aquell. 40.000? Sí, per peyu.com. No va, veus? No va. No va. No va a peyu.com, no sé per què no va. Però sí, per Instagram ja es pot fer el mateix, home, no cal comprar. No, res, ja s'ha acabat. Està, pàgines web, això, lo de les webs s'ha acabat. S'ha acabat, s'ha acabat. Lo d'internet s'ha acabat, ja. Bueno, en Peipu canta com els àngels. I això li obre un munt de portes en un país on val més tenir bones connexions amb els mandataris del govern. Si es vol progressar, aquesta és l'única manera, caure bé a la gent del partit. Com a tot arreu, Peyu. Peipu. Peipu. Tu, però ara t'ho dic... Ah, m'ho deies a mi ara. Ara vale. T'interpel·lava tu. Vale, vale, sí, llavors sí. En Peipu fa gires arreu del país, actua als grans teatres i també en petits actes organitzats per persones molt influents. Polítics, per exemple, o oficials de l'exèrcit. El nostre amic està rodejat de peixos grossos. Un d'aquests concerts el porta a l'ambaixada francesa instal·lada a la Xina. Des de la delegació de França, volen organitzar un acte per estrènyer vincles amb el govern xinès. El contracten per amenitzar la festa. Festa d'anivellàs si contractes un cantant d'òpera per amenitzar la festa. Sí. El teu aniversari ja ha actuat en carreres? No, no, no. No perquè no li hagi vingut de gust, que segur que hagués dit que sí. Seguríssim, però segur. És aquell... Què val que vingui en carreres actuar el teu Josep aniversari? Carreres, que vingui cantar-te per anys i anys per molts anys. Anys i anys! Què? No sé què et deu costar. Sí, no deu fer-ho, no deu fer-ho. No deu fer-ho, però no li ve de gust, però... Sí, normalment sempre hi ha un nano tocant el violoncel elèctric o fa quatre versions, un mag, un que fa màgia, però no tens un cantant d'òpera a la festa d'aniversari. No, has de tenir quartos. Aquesta celebració es porta a terme a mitjans de 1964. L'actuació d'en Peipu és la cirereta del pastís d'un acte amb molt nivell. Tothom queda impressionat del seu talent i el nostre amic es converteix en l'estrella de la nit. Qui ha quedat més entusiasmat és en Bernard, un dels treballadors de l'ambaixada. Bernard, que cal que recordem aquest nom? Sí, totalment. És que si hi ha noms de xinesos ja em faré la pitjor un lío. Bernard, si me'l puc saltar, Bernard... Bernard és el francès. Vale. Bernard. Vale, en Peipu, en Peipu... En Peipu i en Bernard. En Peipu i en Bernard. Que sàpigues aquests dos, n'hi ha prou. N'hi ha prou? Sí. Peipu i Bernard. Sí, perquè ja t'asseguro jo que vindrà informació molt més complexa. D'acord. En Bernard és el comptable de l'ambaixada francesa. Sí. I quan en Peipu acaba el concert, en Bernard ha quedat tan fascinat amb l'actuació que frisa per saludar-lo. En Bernard aprofita que en Peipu s'ha quedat una estona a fer el got per poder xerrar amb ell. En Bernard li diu que mai havia vist una actuació tan formidable com la d'aquella nit. Caram, en Bernard sí que és amable. Típic francès amable. Sí, sí. En Peipu diu que gràcies, però que, bueno, tampoc no n'hi ha per tant, no? En Bernard insisteix i li diu que canta com els àngels, que sentir-lo ha sigut un regal del cel. Ostres, Bernard, no facis passar, tampoc carrega molt, sí. Eh? Sí.
vegades, hòstia, que bo, i que bé. Bueno, bueno, gràcies. Sí, sí. En Peipo li agraeix les paraules. En Bernard es veu valent per llançar-li més floretes. Li diu que va molt ben vestit i que té la mirada més pura i brillant que s'hagi vist mai. També utilitzar el concepte de mirada pura i brillant per tirar els trastos... Home... És una frase del búnquer, no la feu servir per tirar els trastos. No, no. Cuidado. Ja està. Que això segur que ha passat a Catalunya, ja. Que s'hi ha passat. Gent molt fan del búnquer. Que s'hi ha... Mira. Escolta, hola, com et dius? Tens que tens la mirada pura i brillant. Mira, aquí s'han fet servir frases per lligar... Què? No, frases tretes de... Aquí va venir un nano, li va preguntar a la Neus com ho podia fer per lligar amb una noia i, sí. I ho va aplicar i va funcionar. Ah, sí? Coses, per tant, espera't qualsevol cosa amb frases del búnquer. Jo ja no sabria pas ni què s'ha de dir. Vaig molt despistat ja. No, has de lligar per TikTok o per TikTok, Instagram. Sí, ja està. Sí. La gent ja no parla. Ja envies un emoticono, entenc, i ja sí, està. Un emoticono aquell de l'Albergini i ja està. Ja està. Ja està. De veritat que hi ha un bastó... És terrible, és terrible. Com que en Peipo de moment només fa que riure amb vergonya, en Bernard es llança a l'atac. No, En Bernard li diu a en Peipo que és la dona més bonica que ha vist mai. Para, un moment. Eh? Espera, que m'he despistat sí, jo abans. Digue'm. Com dius que ha anat, això? Que li ha dit que és la dona més bonica que ha vist mai. En Peipo no és un jambo? Aviam, tot té una explicació. En Peipo... ha sortit a l'escenari engalanat amb un vestit femení espectacular i maquillat de cap a peus. Això ha confós en Bernard, que portava una copeta més del compte. És que tenen la cara fina els xinesos, eh? Sí, és veritat. I ben maquillat és normal que et confonguis. Sí, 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 sí. I si vas calent com una teia, més encara. No cal, sí. no cal ni maquillatge. No, no, llavors... En el moment de la conversa entre en Bernard i en Peipo, el nostre amic... ha tingut temps de canviar-se el vestit i posar-se smoking. És a dir, quan ells dos s'han conegut, en Peipo ja anava vestit amb smoking d'home, diguéssim. En Bernard s'ha pensat que vestir-se d'home ha sigut una excentricitat d'aquell cantant d'òpera, d'aquella cantant d'òpera, perdó. Coses d'artistes. En Peipo deu estar flipant, però... Aviam, en Peipo està encantat de la vida ara mateix. Està tan content amb les floretes que li tira en Bernard que li diu «Si trobes que sóc tan bonica, per què no em convides a sopar algun dia?» En Peip... Tariro... Tariro, s'ha dit. Per favor. En ple 2024. Sí, sí. L'hem de recuperar, aquesta expressió. Els nens no deuen saber ni de què va, això. No, però si ho dius amb aquesta entonació, el nen ja diu... Tariro, què passa, Tariro. Que... Però a veure un moment. A part que veig que amb aquesta biografia ens hi farem mal. Sí, i tant. Sí. Ens cancel·laran home, a la de 3. Dos homes parlant aquí de... Bueno, però et dic, o sigui, en Peipo... El xino. Si troba... Per ubicar-nos. No cal ubicar-nos gaire. En Peipo hi ha un xino i un francès. En Peipo i en Bernard. Sí. Pues, o sigui, el confon amb una dona. Sí. I ell li diu, si trobes que soc tan bonica, perquè no em convides a sopar. O sigui, veu l'aposta del loco... I la doble. I la doble. Tu penses que sóc una dona? Sí. Anem a sopar. Anem-hi, va. Anem a jugar fort. Aquesta és de borratxo de poble, eh? Sí. La cita es produeix pocs dies després. Bueno. És que amb aquesta musiqueta a mi m'és igual qui vingui a la cita, eh? Ostres, però en Bernard encara no sap que en Peipo és un home. En Bernard està convençut que en Peipo és una dona. L'ha convidat a sopar a casa seva. A casa? Sí. En Bernard es passarà tota la tarda cuinant les especialitats gastronòmiques franceses més selectes. Vol impressionar-la. Ojo, Bernard, que no t'enduguis tu la sorpresa. Cuidado, quan en Peipo arriba, en Bernard va tan encegat que continua pensant-se que és una dona. I més després de veure el modelet d'en Peipo. El nostre amic porta una brusa i una faldilla oberta fins als peus. Porta talons de pam i va ben empolainat. Quin goig! Sí, noi. És que l'estic veient ja, eh? En Peipo fa molt goig, eh? Només de veure'l, en Bernard queda al·lucinat amb aquella dona. La cita va sobre rodes. Xerren i riuen, i el tema de si en Peipo és un home o una dona no surt fins al final de la nit. Això al final de la sobretaula, no? Sí. De cop allò... Aviam, Peipo. Aviam. Te volia comentar. Cartes sobre la taula. A veure. Abans de precipitar-me, et comento. En Bernard tenia un as a la màniga. Confessa que ja fa dies que sap que la seva cita és amb un home. Explica que alguns companys de feina ja li han dit.
Home, i què hem de fotre ara? Espera't. Era tot un cuento. Espera't, que ara el guió donarà un parell de voltes. En Peipo li sap molt greu el desengany d'en Bernard. En Peipo pensa que si aquell francès tan simpàtic volia tenir una cita amb una dona, és millor intentar-lo fer content. Atenció ara, que l'explicació és complicada. No, endavant. No, sóc tot orelles. Agafa, tinc tot el temps del món. Agafa paper i boli i més que apuntar, dibuixa. En Peipo li diu a en Bernard que si volia tenir una cita amb una dona, aquella és la seva nit de sort, perquè en realitat ell, en Peipo, és una dona. Segur? Sí. Sóc jo que vaig perdut o...? No, seguim, seguim. Val. En Peipo li explica que els seus pares volien tenir un fill mascle. Fill mascle. Però que cada vegada que portaven una criatura al món era una nena. La primera canalla va ser una nena, la segona també, i la tercera igual. Desesperats per tenir un mascle, van pensar que si el quart fill també era una nena, seria criat com si fos un nen. Heu de pensar que en aquells anys la Xina era terrible tenir descendència i que cap criatura fos un nen. Bueno, la merda sempre. Exacte. En fi, en Peipo explica que va néixer nena, però que els seus pares el van criar com un nen. Per aquest motiu, només es pot sentir dona quan actua i quan està amb algú de confiança. Oh. Molt poca gent coneix el seu secret. Home, secret ben parit, aquest. Sí, sí que és de guardar-se'l. Doncs espera, que ara ve l'altre gir de guió. Aviam. Perquè en Peipo s'ho ha inventat tot. El que havies apuntat es borra. M'ha costat, eh? Sí. Perquè era enrevessat, sí, allò. Sí, ara que ja ho teníem, i diria, ah, bueno, doncs quadra, doncs no. És ni un... és una dona, val? Ni se sent dona. Ell va néixer nen i se sent bé amb la seva identitat de gènere. Simplement es vesteix de dona perquè li agrada. Com, a, com en Antoni Cru, de la Trinca, quan es vestia de dona. El mateix. Doncs que ho digui, ja està, quines ganes de complicar-se. Per què ens estem complicant tant? Bueno, perquè li ha sabut molt greu que, bueno, per en Bernard, no? Aquell francès volia tenir la cita amb una noia xinesa. Bueno, més greu li sabrà ara. Aviam, en Bernard... Aviam. Se'n passa la història. Una dona tan bonica com la Peipo, obligada a actuar com un nen. Quina tragèdia, és el que pensa en Bernard, sí. El francès. Que ja va calent d'orelles. Hòstia, fa des de que hem començat. Quan he dit la Xina, al principi de tot... I el... Quan has dit 1958, ja... El francès hi anava traient foc pels queixals. Després de les explicacions, arriba el moment de passar a l'acció cap al dormitori. No! No, home, aviam. Què passa? No els frenarem pas ara, no, ja, seguim. No. Nosaltres no, i si això va passar fa 60 anys, ja menys està. Encara. En Peipo li diu que les relacions vol que es facin completament a les fosques, que és una dona molt vergonyosa. És un pla. Sí. És arriscat, però... Te pot sortir bé. Com, has de començar per aquí. Sí. Primer has de començar a les fosques. Correcte. I tenim molts clars els moviments, sobretot. No pot haver moviment brusc. No. En Peipo ho té tot pensat. Aprofitant la foscor i els nervis d'en Bernard, en Peipo s'amaga el penis i els genitals tan bé com pot. Molt bé, eh? Sí, perquè molt bé, amb un sopar els pots amagar, més o menys. Però en aquell moment són els protagonistes, diguéssim. Anem a sopar, en principi, els hauries de tenir amagats. Sí. Ostres! Perquè altre dia, a la festa dels Gaudí, sí que és veritat que la gent anava destapada. Sí, però... que és veritat, sí. Déu-n'hi-do. Ja m'explicaràs com ho fot, doncs això. Doncs com, com pot, com pot. Ja us podeu imaginar que és una trobada sexual un pèl limitada. En Peipo està més pendent de tapar-se els genitals amb una mà que de res més. En Bernard pensa que les dones xineses són d'allò més estranyes al llit, però que endavant amb el que se li està oferint. Noi, de vegades és més fàcil ser sincer. Plantegeu-vos-ho, això, una mica. Dius, goita, Bernard, tu, hi ha això. Ho agafes o ho deixes? Tu mateix. Jo... Tu mateix. Jo què vols que hi faci? Jo... Hi ha això aquí. Jo tinc això. Ja està. Doncs mira, la primera nit ha anat prou bé. No ho puc creure. En Bernard no s'ha adonat de res. O almenys això sembla. El pobre home està massa enamorat de la seva nova xicota, la Peipo, per veure que en realitat és un xicot. En Peipo aconsegueix crear un vincle emocional molt fort amb en Bernard. El té ben enamorat. I atenció a l'últim gir de guió. Prou, sí. Si us plau, prou.
que no n'hi hagi... Que és una infiltrada del CNI. Bueno, espera't. Si en Bernard en realitat és una dona que es diu Bernarda, m'aixeco a aplaudir, eh? Sí, sí, sí. No és això, no. En Peipo, aprofitant que el seu xicot és el comptable de l'ambaixada francesa, ha començat a robar informació i vendre-la al govern xinès. Ara en Peipo se'ns ha fet espia. Li ha passat lo del nano de la CUP, li ha passat. I ja em semblava raro, allò. Sí. Com que en Bernard és una mica monchito, en Peipo s'aprofita d'ell i li roba tots els documents que troba per sobre la taula del despatx. Nano, guarda els documents dins del calaix, favor, almenys, no? Per favor, també. Què és aquesta confiança? És que jo vaig fer una vegada una reunió a un despatx de TV3, ai, que li vaig dir amb el director d'aquella època, esborra la pissarra. A la pissarra estaven les coses, els números estaven a la pissarra. Hi havia unes coses apuntades a la pissarra que anaven tots els mitjans de comunicació, locos. Era una època en què es canviava el programa a tarda. Sí. I s'havia de decidir qui presentaria a la tarda. Ai, Déu meu. I tenia tots els noms allà apuntats. Ai. Pam, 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 una sota l'altra. Aquest sí, aquest passa, no. Passa, passa, Pei. Aquest té massa barba. Vaig dir, esborra això perquè no vull guanyar diners d'una manera il·lícita. Aquesta relació dura uns quants mesos. És llavors quan en Bernard veu que la seva xicota, la Peipo, només li fa cas quan parla de la feina, quan parla d'assumptes relacionats amb l'ambaixada francesa. La resta no li importa. No? No. Mira, tu, és que tinc males notícies, amor meu. L'altre dia vaig rebre una carta de París. Resulta que sí, el meu pare està molt malalt. Sí, vaja. Però què has dit d'uns documents secrets? Eh? Eh? No, noi? El meu pare et dic que està no molt malalt. No m'interessa. En Bernard, sense saber-ho, és còmplice d'espionatge. S'ha fotut en un bon merder. I tot pel coi de festa de l'ambaixada francesa, sí, eh? Sí, tu. Si haguessin agafat el Jordi Lepé, ja estava. Mira! Ja està. Sí, senyor. Que és el més indicat per a una festa d'aquest tipus. Perquè t'arregla qualsevol festa. Jordi Lepé canta, cert, explica xistes, però fa de tot. Perdona, Jordi Lepé, és possible que no envelleixi? No, està igual, eh? El vaig veure a la festa dels 40 anys de TV3, correcte. Però estava igual. Igual, igual, igual. Igual. Però què li passa, aquest home? Què està ha fet? Perfecte, està perfecte. Està impecable. En Bernard ja no té la plena confiança de l'ambaixada francesa i decideixen enviar-lo a Mongòlia. Carai, això sí que és apartar-lo fort, eh? Hey, bueno, queda relativament a prop d'on era, eh? Ah, però ah, sí, se l'han tret una mica de sobre. El més gros de tot és que la relació entre en Peipo i en Bernard continua per correspondència. En Bernard li continua explicant secrets al nostre protagonista i ell continua fent negoci amb el govern xinès. Però això tio és tonto. Això, però noi! Noi. A finals dels 70, la cosa canvia. En Peipo, que s'acosta als 40 anys, s'adona que en Bernard està perdent interès en la relació i cada cop li escriu les cartes amb més desgana. És la monotonia, eh? Com notes la desgana amb una carta? Apreta'm menys amb el boli. No? Si això no es, si no es llegeix... No es llegeix, no, tio. Apreta més, que no es llegeix. Sigui per monotonia o per distància, en Peipo s'ha d'espavilar si no vol perdre la seva font d'informació. Ell i el govern xinès pensen una jugada perquè la relació amb en Bernard continuï. Deixeu-lo impopo, home. És que, sisplau, en deixeu Bernard el francès, ja... M'està fent pena un francès, eh? Atenció, eh? Últim gir de guió. Apunta, Jair. Sí, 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 bueno. Si vols, recapitulo sisplau, una mica per va, saber on som. Va, va, o sigui, tenim en Bernard, sí, que és el comptable de l'ambaixada francesa a Mongòlia. Mongòlia, sí. Ell es pensa que durant tots aquests anys ha mantingut una relació amb la seva xicota, la Peipo, una mossa que canta òpera i que tothom es pensa que és un home per culpa de la seva família. Aquí, aquest punt és el bo. Sí, perquè és un home realment. Sí, exacte. En Bernard es pensa que és de les poques persones que sap la veritat. Tothom es pensa que en Peipo és un home, però ell sap del cert que és una dona. Fins i tot han fet l'amor, recordeu? Estigues, sí, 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 no? Sí, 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 sí. Doncs bé, el govern xinès compra un nen orfe... Si us plau, espera. Moment, gràcies, moment, sí, gràcies a poc, per la pausa. A poc, gràcies a poc, per la pausa. A poc. Perquè sí, m'he marejat, eh? Compren un nen orfe i li fan creure a en Bernard, el francès tonto, que el nen és fruit de la relació amb la seva xicota, la Peipo. On vas, on vas, on vas? Vine, vine, vine. Vine, ja s'anirà posant tot a puesto. No puc, no pot posar-se gens a puesto, això. Quan en Peipo li diu a en Bernard que és pare d'un nen de 4 anys... De 4 anys! De 4!
El pobre Francesc es queda completament glaçat. Un nen orfe de 4 anys? Sí. Però sí que en deu tenir carnet de conduir, ja. Doncs mira, en Bernard no sospita res. Han cardat el llest els francesos, eh? Hosti. Déu-n'hi-do, eh? Envia el de comptable, envia el llest. Sí. De fet, li diu que estarà encantat de ser pare del nano. Potser la relació s'havia refredat una mica, però ara proposa que se'n vagin a viure tots tres a París. Això és sensacional. En Peipo accepta la proposta. Vinga. Que si un està a l'oc o l'altre, o està al triple. Sí, sí, sí. És el que més, eh? Perquè sí. És el que li han vingut a tirar els trastos i ha dit, ah, pues sí, sóc una dona. En Peipo i en Bernard i el nen orfe comprat pel govern xinès passen una temporada a París. El nostre amic troba feina com a cantant i en Bernard aconsegueix una feina d'administratiu pel govern francès. Si aquest tio, que és dels tios més encantats que ha passat pel búnquer, va trobant feina a París, a la mínima, sí. Què no trobarem nosaltres? Somieu, nois. Somieu, davant. Somieu fort. La nova feina d'en Bernard permet al nostre protagonista enviar més informacions compromeses a la delegació xinesa. Però a França és més difícil filtrar aquest tipus de documents. Ja. I l'acaben enganxant al cap de poc. El govern confirma que els responsables de les filtracions des de fa 20 anys són ni més ni menys que en Peipo i en Bernard. A tots dos els tanquen acusats d'espionatge. Ale. Dos vegades orfe, el nen. En Bernard? En Bernard? Poc que deu entendre res. No res. Va calent i prou. No entén res. Ben res. Durant els dies previs al judici, l'advocat defensor d'en Bernard li fa entendre al seu client que la persona amb qui fa 20 anys que manté una relació no és una dona, sinó un home. Un home que, a més, és espia. Ha de ser preciós que arribi l'advocat i et diu: vale, te comento. Mira, Bernard, la cosa ha anat així. La Peipo? Tu te'n recordes de la festa aquella, de l'embajador, pues, dels Ferrero Rocher? Allà. Doncs mira, allà et van cardar canari. En Bernard no entén ben res, pobre. Com carai ha de ser un home aquella mossa que fins i tot m'ha donat un fill? Clar, perquè en Bernard no està deconstruït, no sap que les coses són diferents. Per la seva banda, en Peipo va per feina i confessa la seva culpabilitat. Tant l'un com l'altre són condemnats a 6 anys de presó. Molt bé. Tancat allà dins i amb el desengany de la seva vida, en Bernard acaba perdent el nord. Més. Aprofitant un moment de distracció dels guardes, intenta tallar-se el coll amb un got trencat. No, Bernard, no! Home, no et posis així ara! Ai, finalment, en Peipo i en Bernard només passen un any entre reixes. Ah. El govern francès vol acostar posicions amb la Xina i decideix indultar la parella. Des que surten de la presó, ja no es tornen a veure mai més. No? Ni un petó de comiat, ni res, ni... No. Mira, t'explico, Bernard, t'explico el que ha passat. Mira, em vaig envalentonar... Una cosa va portar l'altra, sí. I 25 anys i no, després... Doncs compte i compres un nen orfe. Se't va fent grossa la mentida sí. I... Sí, és que no pots parar, eh? Hòstia de Déu. En Peipo s'instal·la a París fins l'any 2009, on mor als 70 anys. Quan en Bernard s'assabenta de la mort d'en Peipo, deixa clar que mai ha perdonat el nostre protagonista. En una entrevista diu: ell mai va sentir llàstima pel que em va fer. Ara, més que trist, em sento lliure. El tarambana d'en Bernard avui dia encara és viu. Sí, i el nen orfe? Tindrem un altre búnquer o què? No. Aquell pobre nen orfe, vés a saber on va acabar. Ja l'han tornat a la fàbrica de pilotes informació. De futbol. Mare de Déu, tu. Mare de Déu, senyor. Déu-n'hi-do. Aviam, què m'aportes de foto? T'aporto en Peipo, el que vulguis. Si vols que sigui un home, una dona, és igual, una dona. És igual, com se senti ell. Exacte. Guaita-la, en Peipo, eh? Ei! Bueno! Què me'n dius? Bueno, i aquest outfit? Aquest I aquestes antenes? Aquest coixí... és un coixí d'aquells per dormir a l'avió. És molt complicat, però per què entrar a preguntar-li si és home o dona? No, res. No, cal, home, no. Tira milles, eh? Quina mirada. En fi, què us sembla? En Xi Peipo, cantant d'òpera i espia, és digne d'entrar al búnquer, sí o no? Sí! Ostres, un sí claríssim. Sí, escolta. Només dos nos. Un tio que s'ha dedicat a la seva vida a enganyar un pobre nano.
Però bueno. I a robar secrets d'estat dels francesos. Era francès. És veritat. Doncs vinga, cap a dins el fort búnker. Aplaudiment per Xi Peipu, que entra al búnker! Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. A veure, anem per pams, Neus Rossell. Tu ets la persona més deconstruïda que conec. Què ens has de dir de tot això? Jo? A mi aquest home? Jo estic ben marejat, jo. Jo també. Hi ha moments que no sabia per on anàvem. Sabia què dir. A mi m'agrada que hagi enganyat un senyor, aquest senyor. Ja, era una mica de vodevil, també. Sí, sí. Ser, la cubana te fa una obra de teatre ben parida, aquesta història. Un entremès, un sainet ben parit. Clar que sí. Hi ha un home que tu li dius, ai, sembles una dona, i diria, què dice? Sí, i en canvi ell, vols un cito? Pues mira, soc una dona, i què passa? Floretes sempre són bones, totes. Anem a sopar. Va, sisplau. Anem a parlar del tema sexual d'aquest parell. Sara! Perquè tot i que sigui les fosques, vulguis o no, pot ser que acabis trobant alguna cosa per allà. Home, a veure, si hi ha tema sexual, algú has de tocar. Sí. Doncs mira, tinc la resposta a totes les vostres preguntes. A veure, vosaltres heu dit que s'amagava la tita i tot plegat allà com podia, no? Com podia. Com podia. Es veu que el sexe en la parella era creïble per dues raons. La primera era la inexperiència d'en Bernat. Es veu que havia estat amb molt poques dones anteriorment. Però n'has d'haver estat amb molt poques, eh? Amb zero. Amb zero. Una o zero. Zero, sí. Sí, i la segona raó és més física, més centrada en els genitals del nostre protagonista. En Peipu. Què li passa a en Peipu? Tenia la capacitat de contraure el penis. Què dius ara? I contraure també els testicles. Fixa't. Tot aixuclat amunt, cap a dins. Diguéssim. Ostres, n'has de saber molt, eh? Això sí, has de tenir... No sé com es fa aquesta força. No, i espera't, perquè... Ja ho estic intentant ara i no hi ha pas manera, eh? Clar, les dones sí que podem fer força. Sí, algo semblant pots fer, però no recula gaire. No recula gaire. No recula gaire, no va pas endins, no. Doncs d'aquesta manera, atenció, perquè simulava una espècie de vagina... Fixa't. ...en què era possible penetrar de manera superficial. Hòstia. Sí, quedava com... Bueno, uns no plecs sé com de pell, una cosa. Una mica de plec de pell. Déu-n'hi-do. No sé. Déu-n'hi-do. Espera't, Bernat, espera't un moment. Ara. Evidentment, en Bernat va ser objecte de burla durant molt i molt temps. El pobre, com heu dit, va intentar suïcidar-se i tot. Home. Pel que fa a Peipu, sí. No? Després de tot el merder, va decidir no compartir detalls sobre la seva relació amb en Bernat, afirmant que ell solia fascinar tant els homes com les dones. Sí, que és veritat. I que ell era com era i deixava de ser com volia. O sigui, que és igual. No tenia cap problema vostè amb això. Vostè li agrada dona, soc dona. Doncs soc dona. Li agrada home. És molt fluid. És fluid, sí. Amb aquestes declaracions, el nostre protagonista va decidir deixar enrere el tema i tornar a treballar. La pregunta anirà per la gent de Sant Julià de Vilatorta, d'aquí davant. Anirà per la feina, a veure. De què va treballar Xi Peipu després de tot el rebombori amb en Bernat? Perquè recordeu que era cantant d'òpera, després sí, va ser espia... No sé què més feia. No, el que vulgui. Opció A. Va tornar als escenaris a cantar. Després d'haver estat a la presó i tot plegat, eh? Mm-hmm. Opció B. Va fer-se activista LGTBIQ+, d'aquella època. No, sí. Era, d'acord? Sí. I opció C. Va fer-se actor. Ah. Endavant. No sé. La A o la C? Jo anava a dir la B, no? La B, doncs. Ah, doncs la B. Sí, no? La B. Es va fer activista, eh? Anem a veure si és la B. La A o la C, doncs la B. Aviam. Llàstima. Seria... A mi m'hauria agradat, això. Sí, però no. Però no. Després de demanar perdó... Doncs va tornar a actuar com a cantant d'òperes. Mira. Com si no hagués passat res. Bueno, si ho feia bé. Si no. Sí. Poder, a la presó també hi ha corals? Sí, sí, corals, sí, ja sí tot. Ja està. Pot ser teatre, si vols. Sí. Clar, el que no sabem és si tenia més públic o menys. Això jo crec que jo tenia Home, més ganes. Sí, una mica de... Sí, anem a veure aquell que va enganyar el francès. Ah, jo crec que sí.
Vinga, va, ja sabeu que molta gent ha fet veure que tenia un altre gènere per aconseguir alguna cosa. Sí, els casos més coneguts solen ser dones que es feien passar per homes per tal de tenir més notorietat, tenint en compte que les dones sempre han tingut zero, és que, de veritat, zero suport dels mitjans de comunicació i la societat en general per ser reconeguts pels seus mèrits. Sí, sí? Sí. Bàsicament, que les dones no ens havien de fer passar per homes, d'acord? Ah, sí. Però també ha passat al revés. Mireu, és el cas de l'instagramer i tuitaire... Com ho diem, això? Azusagakuyuki, una noia jove motorista que en realitat és un senyor de 50 anys. Carai. Que es fa passar per una noia jove a les xarxes socials mitjançant un filtre. Carai. Bon filtre, eh? Sí, hòstia, de 50 anys a noia jove. Ah. Quin doncs filtre és aquest? La pregunta va per la gent de sort. Vinga, molta sort. Per quina raó aquest home de 50 anys es fa passar per noia a les xarxes socials? Opció A, perquè sempre s'ha sentit dona i li agrada poder-se veure així. Opció B, per aconseguir més likes i comentaris. I opció C, per aconseguir parlar amb nois amb més facilitat. Cuidado. La normal seria la B, però... La A, segur. La B, o si no la C, la A, segur. Cuidado, eh. La A, joli. La A? La A, eh? Perquè sempre s'ha sentit dona. Vinga, endavant, som-hi. A veure. No! No és la A, no és. És per aconseguir més likes. Sí. El senyor de 50 anys ha decidit doncs, fer veure que és una dona. Per tant, la correcta era la B, per aconseguir més likes i comentaris. Exacte. Resulta que aquest senyor, quan penjava fotos amb les seves motos, no tenia gaires agradaments ni comentaris. I resulta que un dia va decidir posar-se una perruca i posar-se un filtre de noies. Mira. I des d'aquell moment els seguidors van començar a seguir-lo, es va convertir en influencer. És curiós, eh? Com funcionen els algoritmes d'Instagram, és ben curiós. Eh? Després de cop va agradar molt la trampa, es va descobrir quan un dia va penjar una foto, però no va adonar-se que es veia ell reflectit en el retrovisor. Hòstia! O sigui, el reflex... hi havia una noia jove fent una foto i un senyor en un reflex de 50 anys amb una perruca. Un fantasma. Clar, això va fer que aixequés sospites i se la investigués i es descobrís així tota la veritat. Tot i així, des d'aquesta descoberta, descobert ell, el senyor ha tingut molt més seguidors que abans. Encara, eh? Sí, n'està molt content. Tenim una imatge aquí del senyor. A veure si cola. Fuita! Hòstia! Home, és al·lucinant, eh? A veure, perdona. S'ha de dir que el filtre està aconseguit, home, eh? Home, i tant, que està aconseguit. El filtre és una passada. El seu és perruca. El seu és perruca. I si tu quedes pel Tinder amb la noia de l'esquerra... I t'apareix el de la dreta... Te pots fotre un susto, eh? Home, sí, no? I gros. Sí, sí, sí. Déu-n'hi-do. És fort, eh? No m'imagino aquest home penjant fotos de motos i dient, ai, coi, com ho faré, això? Però... Sí. I la veu devia tenir veu de senyor de 50 anys. No, però feia fotos només. Ah, només eren fotos, clar. Jo crec que sí, sí, sí. Vinga, i parlant d'identitats falses, aquest any... Passat es va celebrar un judici a Lleó d'un home que va estafar 300.000 euros a una dona l'any 2019. La víctima era una senyora gran i ell la va estafar durant 5 anys trucant-li sovint. La pregunta serà per la gent de l'INS. A veure, atents. Per qui es va fer passar aquest senyor estafador? El trucava, eh? Sí, sí, trucava. Trucava. Soy, parlaven, eh? Soy el del gas, per exemple. No? Vale. Però no hi és l'opció. Vale. L'opció A és que feia passar per Déu Nostre Senyor. Bona tarda, Mercè. Soc Déu... Hòstia, no sé com seran les altres, però aquesta és forta, eh? Déu Nostre Senyor a l'aparato. Exacte. M'hauries d'ingressar uns cèntims en aquest compte corrent. Opció B, George Clooney. Ep. Amb el cafè? Trucant a una senyora de Lleó, eh? Sí. De moment em sembla més versemblant Nostre Senyor que no pas que George Clooney truqui a Lleó. Clar, no sé. I C és per un familiar mort. Ah. Soy el primo Carlo, que no estoy muerto. Jo penso que és la B. George Clooney mola molt, però... George Clooney mola molt, ojo, eh? És que em sona d'haver sentit, això. Pues la B. Em sona George Clooney. La B. Amb una senyora de Lleó. A veure si... La B? Sí? La B? Vinga, som-hi. La B. No. Us esteu confonent. Com dieu George Clooney? De veritat. Us esteu confonent amb Brad Pitt, que això va passar. Ah, sí? Estava tot pensat. A veure, resulta que el senyor trucava a la senyora dient que era Déu Nostre Senyor. Home,
Bravo pel Pablo. I que si posava diners en una caixa d'una botiga on ell treballava, sí, i que anomenaven el Banc del Cel, el Banc del Cel, doncs quan es morís tindria una casa al cel al costat de la gent morta que ell estimava, un no, terreny espectacular. No us aprofiteu d'això, per és favor. És molt fort. Sisplau, que ja, el senyor està condemnat a 8 anys de presó, mentre la dona... Per mi, pena de mort. Home, és que és gros, eh? Home, dona... aprofitar-se d'una iaia, pobreta, de lleó. Mira. Clar, la dona es defensa dient i qui diu que no a Déu, Nostre Senyor? No, no, clar, clar. Oh. És que és veritat. És que és... Què has de fer? Si ets creient, se te'n van els cèntims. Ja vam dir que no apallissíssim a iaies. No. No les enganyem, tampoc. No les enganyem, ni enganyar ni apallissar iaies. Sisplau. És un consell de la Generalitat de Catalunya. Què, no l'ha encertat ningú? Ningú! No. Tots, participeu tots. Tots, tots, per incompetència general, participa tothom. Tothom podrà aconseguir el magnífic lot de conserves Ferrer. El pack per fer una bona calçotada que se l'emportarà... Qui encerti la cançó de la Neus. Cares... Sí, sí! Adiós, le pido. Sí, que si me muero... Adiós, le pido. Adiós, le pido. Juanes? Juanes. Juanes. Bueno, ho ha dit primer en Joan de la Seu. Adiós, le pido, doncs cap a la Seu, que se'n van a les conserves. Fort aplaudiment per en Joan i per la Neus. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Tu, a veure, ja comença a cansar el tema de les mates. Oh. O sigui, entenc que no us porteu bé amb les mates. Sí, però després ens queixem de l'informe PISA i de que la gent li té ansietat i que no sé quines merdes més, i diguem-ne que no contribuïu gaire al tema. Eh? I... no sé, la música també ho és, de refotudament complicada. Habla! I el que fas tu d'escriure a Jair també ho és, de refotudament complicat. I el que fa el Peyu al teatre també ho és, més de refotudament encara complicat. I bé que ho feu. Sí. Sí, us, sí, us donaran bé altres coses. Sí. I bé, no demonitzeu tant les mates, Lenyer, que ja comença a ser una mica cansino el tema. Cada punyetero programa acaba sortint el tema de les mates. No és veritat. Si no en sabeu, doncs, pues, no sé. La veritat. N'apreneu. A veure, estudiat, allò. No? Ara, bona nit. És que... està molt enfadat, aquest senyor. Està enfadat. Els científics no tenen ànima. No. Aquí, que surti el tema a cada programa és... és mentida. I a més ja direm que és ignorància. Nostra. Si nosaltres sentim admiració pels matemàtics... I tant, home. I tant, home, que la sentim. Sí, què? No, és que jo veig un tio calculant i dic... que bé, home, i tant. No, no, ojalà ho sapigués fer jo. De veritat, passa que no van entrar mai. És allò que va explicar la Neus una vegada. Tu estaves a classe de matemàtiques, sí, et giraves un moment, agafava l'entrepà de la motxilla i tornaves a mirar i... logaritmes. Ja. Perdoni, però què ha passat? Un moment. Dos més que havíem dit. Un moment. Ah, no. Fatal. Ara posi-me lletres, posi-me números... No, però hi ha gent que... tothom ha de servir per el que serveix, clar, ja està. No podem fer que tothom sàpiga fer mates, si no tothom seria una calculadora. Exacte. Sabem fer-lo just, de matemàtica. Clar, la música és difícil, sí, que ho és, sí, molt. Joder, però sí que és veritat que és més resultona després, això, que les mates. No, home, és que fem un concert d'equacions. És que, clar, l'únic espectacle que hem vist amb els mates és aquell senyor fent... José Bono, ja es deia. Està, és l'únic que tenim. 44, 76. Sumava molt ràpid. Molt ràpid. I pentinat preciós, el d'aquell home. Però, sí. De matemàtic. Però endavant. Una abraçada als matemàtics, sí, que ens escolten. Abraçada, home, i els físics, sobretot. Tot això és, sí, és admirable. A mi em fascina, a mi m'encanta. Ah, ja està. És ignorància que tenim nosaltres, sí, i ho hem de sempre, dir. Sempre. Així, ja està. A veure, en Pol de Vic té una pregunta. Pol de Vic. Sí. Què tal les mates, Pol? Bé, prou bé. Mira, veus? Guita, almenys. Veus? Guita. Doncs ara que ve carnaval i tot això, sí, teniu alguna anècdota d'explicar d'algun carnaval, d'ara, de joves o alguna cosa, o dels vostres fills? Ui. Ara que ve carnaval, diu, 20 de febrer, anda, sí, que no vas tard. Sí. Però bueno, és tot l'any, és tot l'any. No, que hi ha gent que els allarga moltíssim. Hi ha carnavals, sí. Hi ha carnavals que no saps mai... No, quan acabaran, sí. Ja ho vam dir, que no haver-hi data... Sí.
Jo, a veure... aviam, aviam. Què els hi passa, aquests d'aquí darrere? S'han okay. enriolat, s'han enriolat. No, però... aquí anem... No, no. Ja, que portem un parell de dies parlant del carnaval, és que ja no passa res. Aquest riure tan simpàtic no l'havíem tingut aquí. És preciós. És nou, això. A veure, anècdotes de carnaval, no ho sé. Jo recordo, un any ens vam disfressar d'una disfressa que no sé si ara seria correcta, que anàvem de pakistanesos que veníem roses. Jo crec que no acaba contestant. Ja he avançat que segurament actualment... Però has dit segurament, és evident, en aquest no, segurament podem, ja pots treure. Ara podem no, poder tampoc, no. Però al final, no. Al final el carnaval és transgressió, també, no? Sí. El carnaval és transgressió? El carnaval, no, aquí, és que, fins aquí no has dit cap mentida. L'altre dia vaig llegir un tuit del meu paleta, molt encertat, que sí. Estava dient, ostres, el carnaval, en principi, és disbauxa, transgressió i, bueno, trencar amb la disciplina, sí. A nivell de vestuari i amb tot, no? Disfressar-se i tal... I no hi ha en els col·les setmana on s'apliqui més disciplina que la de carnaval, perquè ens hem tornat bojos amb les merdes aquestes de les consignes. Dilluns han d'anar amb el mitjó de la cama dreta vermell, un barret blau i una careta no sé què. Feio, pots triar dimarts, si fer-ho o no fer. No, és que pots triar. No pots triar res. Sí que pots triar. No, sí que pots triar. No, sí clar que pots triar que el teu fill acabi plorant perquè va diferent que tots els altres. Això. Pots triar això, si vols. El diferent, ens en riem del diferent. Diferent. No, a veure, endavant, endavant. No, endavant, què passa no. Als col·les? No, que tothom pot triar, com se senti. Masses coses. Se disfressen un dia i prou. Però el dia del pijama agrada a tothom. El dia del pijama, si ja el fan, el dia del pijama, fem-lo tot l'any, perquè és practiquíssim. Hosti, tant. No, perquè... però es veu que tan malament. No, famílies s'han queixat perquè per diuen que després el pantaló toca una mica l'espau. A mi m'és igual si s'embruten els llençols. Bueno, no ho sé, és el que diu la gent. Tu saps el que és deixar la nena allà esmorzant i no haver-te de preocupar si es canvia o no? Que no hi ha cosa més lenta que un nen canviant-se al dematí. Ja, això ja que jo he arribat a marxar un moment, tornar, i no que hagi avançat, no. Que hagi retrocedit, o sigui... Més pijama. La deixes amb el pijama, allà. Canvia't, sobretot, eh? Vaig a fer Vés-te canviant. Sí, sí. Tornes. S'ha tret la part de dalt del pijama i s'ha posat la samarreta. Ah. I ha d'anar a col·le. Tornes a marxar. Tornes i torna a anar sense la samarreta. Clar. No podem anar enrere. No podem anar enrere. I si tornes a marxar, està al sofà menjant cereals, eh? Sí, sí. Hòstia de Déu. Ostres. No, aquella... La setmana és loca. En pijama sí. Tot l'any. I estic d'acord. Pijama tot l'any. Pijama d'aquell d'unicorn. Sí, allò. Quell de cremallera. Allò, perfecte. Un dia us ensenyaré el que hi ha aquí, que el té Peyu. Ah, sí, tenim una disfressa d'unicorn aquí. Vine un dia a fer el programa de vestir d'unicorn. Vinga, va. Tingues clar que aquest és el programa de ràdio que el teu avi voldria que escoltessis. Fes-ho per ell. El Búnquer. Un programa com els d'antes. Ei, búnquers, búnquerins, búnquerines, sóc en Marc de Girona. A veure, el xupitós no hi ha una paraula en català. Bueno, hi ha molta gent que en diu didalet, però sí. Un didalet és més petit que un didal, i un didal és més petit que un xupito. Si cas, no hauria de dir didalot, no? Merci. Es diu xarrup, ja està. Xarrup. Xarrup. Perdoneu que ho digui. Xarrup. Doncs queda solventat. A veure si algú vol fer alguna pregunta, Neus, del públic. Sí, ja està. Perdoneu. No perdem el temps. No, ja està. Evita, l'Adrià de Sant Julià Vilatorta em donarà la raó. Aviam. Que sí, que tu també estàs d'acord. De tota la vida. Xarrup. No hi ha més. Escolta'm, què ens portes alguna cosa? Ah, sí. Aviam. Què ens porta? Això d'aquí. Adrià de Sant Julià Vilatorta. Una cosa freda. Ah, mira. Pesa! Oi, i que s'ha de guardar a la nevera. Això són canelons, perquè... amic meu. Ja ho saps. Ja t'ho saps, això. Molt bé! Onya! M'encanten els canelons. Nano, mira què hi ha aquí. Visió del que tens les etiquetes que no... D'espinacs amb mozzarella. Sí. De trompetes de la mort. Botifarra amb trompetes de la mort. Que són molt bons. Tòfona. Però què és aquesta bestiesa? I tradicionals de carn. Bé. Escolta, això fa una olor. I no estan cuits, eh? No, hasta xiscros me'ls cardaria. No, pare, sisplau, eh? Hi ha un pinyó, m'he menjat un pinyó.
Perquè, molt bé. Molt bé. És fantàstic, molt bé. Què passa amb el carnaval? Que hi treballes aquí, no hi treballes pas al croissant. No, no, però... Anava a dir qui posa aquests tècnics d'emergències. La pastisseria de tota la vida, Sant Julià. Els millors canelons del món. La pastisseria fa canelons? Això és originari de Sant Julià de Vilatorta? Els canelons del croissant. Ah, sí, no ho sabia. Jo sabia que eren aquí a Vic, però... És de... Clar, la croissant és de Sant Julià de Vilatorta de tota la vida. El que passa que s'ho ha quedat. Pa Vic. Ah, va... I... Ara estem fent un tema d'Osona, és un tema d'Osona, em sap greu per la resta de Catalunya. Però... Heu baixat una mica el to, se sent igual. Sí, això a la ràdio. La Crosandra feia canelons, pues, es van separar. Sí. I s'han quedat fent canelons. Són els millors del món? Del món. Són bons. Ja jo els he tastat i la veritat que són molt bons. Molt bons. Ja ho provarem. Gràcies, Adrià. Doncs els fotrem. Hi ha alguna pregunta o només ens volies fer l'entrega del canelons? Aquest programa ja està. Ja està. Crec que hi havia algú més del públic que portava alguna altra cosa, també. Mira, ja en Fran de sort. En Fran, a veure, Fran, què portes aquí, aviam. Vi, ja sé que ja no veus... No bebeu... Ja no veu ningú, ja. Vosaltres, però a l'equip sí. Però, home, a l'equip li encanta el vi. I un parell de formatges. Home, aviam, Peyu. A veure, què has portat aquí? Aquí hi ha un tou de tilers. Home, això del tros de sort. Boníssim, ja l'he tastat, aquest. Perdona, i aquesta pastilla... Hosti, tupí de sort. Hosti, el tupí no és pas gens fort, eh? Això has de ser... Has de ser valent per fotre't un tupí. I el vi és d'allà dalt, també, del Batlliu. Molt bé. També amb vinyes. Salvavides. Sí. De Costers del Segre. Sí, que, vale, sí. Sensacional. El tupí de sort, jo crec que fos una cullerada de tupí de sort i pots ser el que vulguis aquell cap de setmana. Això. Menys parlar amb éssers humans. Exacte. Molt i molt bé. Això moltes gràcies. Ens encanta. Moltes gràcies. Carai, quin fato tan ben parit ens han portat. Ens ho fotrem a la vostra salut, sí senyor. L'heu tastat aquest o no? No. Molt bo aquest formatge. Sí, ja ens el tastarem. Doncs. Tot proximitat, eh? Ens agrada. Les coses que ens porteu ens agraden cada cop més. El Búnquer és el programa amb més latigofuet de Catalunya Ràdio. Amb en Peyu, la Neus Rossell i en Jair Domínguez, que se'n mereix dos. Bona nit, gent del búnquer. Una pregunta. Ja. King Africa era negre o era pintat? Un moment. No ha dit cap bestiesa. Pareu, si el dubte és genuí, seu... Sí. Ell no n'és conscient del que ha dit. Però... Jo crec que era original. King Africa és pintat. No. És que no. Alerta amb el que està dient. King Africa és pintat amb ulleres i corona. Un moment. No pot ser pintat. Imatges. Portava una mica de pintamenta. No, és veritat. No és tan fosc de normal. Sí que sembla pintat. Peyu, per descomptar que és pintat. Jo crec que sí que és un senyor blanc argentí. Sí, senyor, sí, senyor. Oh, mira'l! Aquí no és tan moreno, aquí, eh? No, clar que no. I aquí menys ja, eh? No, és... Aviam, no és negre. I per què es fa dir... Però aviam... Aviam... És un senyor, crec que... Jo diria, juraria que és argentí o uruguaià, no sé, però és sud-americà. King Africa. D'on és aquest senyor que es diu? Com es diu? És argentí. És quan et comencen definint a la Wikipedia com King Africa és un proyecto... A veure, projecte musical argentino, eh? És d'Argentina, aquest senyor. Ostres. Però qui s'amaga darrere King Africa? Es diu Alan Duffy. Anem a buscar Alan Duffy directament. Ara. Clica a l'Alan Duffy. Ostres. Alan Duffy, la mare que em va parir. No m'hi havia pensat mai, eh? Alan Duffy. La pregunta era bona, doncs, eh? I tant, era bona, era boníssima. Sí. ¿Dónde vive? Voleu saber on viu o no? No, volem saber d'on baixa. La altra cara de King Africa. No és mort. Se llama... Alan. No és mort! Mireu. Que és mort? Sí que és bastant blancot, eh? Home, King Africa em penso que és mort, eh? O no? Va ser militar... No és mort! No? No és mort! No és mort! És mort? No ho és! A veure, però Peyu, és que estàs llegint una morralla increïble. Volem saber si és mort! Ves a la Wikipedia. Ves a la Wikipedia, perquè no tindrà pas edició catalana. Està parlant de... És una entrevista... Estàs llegint l'Espanyol, Peyu, sisplau. Per favor. Fes el favor d'obrir la Wikipedia. Sí. A veure, no és mort. Allà, mort no ho és. Aquí, almenys aquí no ho posa. No és mort. No, és que no. Ho diria, si s'hagués mort. Home, clar, ho diria. Quan va néixer? Està treballant, de fet, encara. Període d'activitat del 92 a la fetge, posa aquí. Vol dir que encara està treballant. Però és d'Argentina. Però està treballant... No, es pinta la cara, jo crec. És un argentí que jo crec que del seu arbre genealògic deu haver-hi algun indígena sud-americà. Sí. D'aquí hi ha una mica de moreno. No, perdona. Però no és... És zero negre, aquest senyor. De manual. És zero... Un blackface. El 2017 va celebrar el 25è aniversari de carrera, eh?
i prepara una gira per Espanya, Alan Duffy, i per tota Europa. Ojo. Moment, però què canta? Quin estil canta? I vull saber quants anys té. Vull molta informació d'aquest senyor. No sé què està cantant ara mateix. Però digue'm l'edat que té. És que no... Però a veure un moment. És una incògnita. Per què no l'investiguen aquest senyor? Què busques, Jair? Alan Duffy, a veure. És que em vaig a parar al mateix lloc. No, no tinc més informació d'aquest senyor. No existeix en anglès aquesta pàgina. Ves a l'idioma. Ves a l'idioma. És igual, és igual. Estem molt preocupats per qui agafi ara. Parlarem. Escolta, poder té un búnquer, aquest senyor. Ja ens informarem. És que... Home, això de pintar-se la cara no és normal. Sí que és veritat que havíem de fer Rosa Parks un dia d'aquests, però podem substituir-ho per King Africa. Té 54 anys ara mateix. Ah, jovenàs! I s'ha encargado de no desvelar casi ningún detalle de su vida. Ah, no volen que sapiguem que és negre. Para empezar, no queda clar si va néixer a Nova York o a Buenos Aires. Ostres. Tot i que es va criar a Buenos Aires, això sí. Ah, això sí que ho sabem. Ja investigarem. I si dona, farem una biografia. Va. Ostres, i el que sí que es confirma és el que apuntava, que era un senyor pintat. Sí que és un senyor pintat. És un senyor. Però no pot ser que ara vagi pel món amb la cara pintada cantant. No, això cancel·lat. No ho pot fer. King Africa, cancel·lat. Prou. Vols dir que no ho estava ja? Bé, nosaltres ho hem de deixar aquí perquè ens arriba una notícia d'última hora. Atenció, notícia que, bueno, segons s'acaba de fer oficial, la plataforma de continguts audiovisuals Netflix ha enviat una proposta de compra a la Generalitat per la compra del portal 3Cat. Carai! Netflix ha perdut poder a l'Estat davant dels seus competidors en els darrers anys i busca rellançar el seu producte amb propostes que potenciïn llengües residuals, com és el cas del català. L'aposta va iniciar-la amb la compra d'una altra plataforma catalana, Filmin, i amb l'adquisició completa d'Euskal Televista, la televisió basca. La directora de la CCMA, Juliana Canet, encara no ha reaccionat a la proposta. Veurem què en diu la Juliana, tot plegat. Nosaltres ho deixem aquí, tornem com sempre a les 9 del vespre al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau! Adéu-siau!